vinga, haig d'arribar aquí, i vinga, i apreto més, no? Aquesta exigència que fa que em sobrepassi, o sigui, sí que hi ha aquesta voluntat de superació que pot anar cap al desplegament, cap a l'obertura, però quan tenim descuit per la informació que ens arriba de dintre, no? Quan aquesta voluntat passa per sobre de la sensibilitat, no? I justament l'ahimsa ens pot ajudar d'alguna manera a fer-nos més, escoltar més que dir més, no? D'alguna manera, que l'escolta estigui present en aquest llenguatge, en aquesta comunicació entre la voluntat estructural, òrgans d'acció, braços i cames, i el moviment orgànic, no? Per tant, asana i els òrgans d'acció han de cuidar de tot aquest funcionament orgànic que ha d'estar operatiu i ha de tindre el seu espai per